Fa avui especialment il·lusió i volíem començar amb la roda de patrocinadors a casa d'un amic, d'una empresa que l'any passat ja va mostrar el seu convenciment i el seu compromís amb el bàsquet lleidatà en el nostre projecte i es va incorporar al play-off final i ens ha portat molta sort perquè des que va incorporar-se José Luis i el seu grup al nostre projecte, doncs bé, hem fet play-off, hem fet Final Four, hem pujat a la Lliga Endesa, no? Ja és el moment que ell se suma al projecte com a segon patrocinador, com a patrocinador important del club i per nosaltres és un motiu d'orgull i satisfacció el poder tenir empreses del territori, perquè encara que siguin de la franja, és del territori. Estamos este año muy ilusionados con el tema del patrocinio del baloncesto en Força Lleida. Esperamos poder disfrutar este año de un gran baloncesto y ganar partidos y esperar que este año sea un año que se consolide el proyecto. Per nosaltres és molt important el missatge que llancem avui en dia de dir que empreses del perfil, de categoria, de prestigi com Coseisa s'incorporen al projecte nostre. No? Visca Lleida.